Hoy hemos presentado el plan de estrategia de turismo para la ciudad de Valencia, en donde hemos asentado las bases de la estrategia que vamos a seguir desde el Ayuntamiento de Valencia para situar Valencia como un destino internacionalmente reconocible, como un destino urbano mediterráneo, en donde vamos a priorizar la calidad a la cantidad, buscando ser un destino sostenible, rentable e inteligente, siempre actuando de la mano de todo el sector del turismo, de las empresas y los profesionales, dándoles mayor participación y poder de decisión en la estrategia, pero también buscando una estrategia colaborativa con el resto de instituciones y administraciones. València és una ciutat amb un gran patrimoni, València és una ciutat amb una gran capacitat exportadora, que no és d'ara, sinó que és de tota la seva història, des de la seda, des del temps dels romans fins i tot, i té una gran potència. València és una ciutat amb un parc natural en el seu territori municipal, però a més en la proximitat d'altres, com és el del Túria, com és el de la Calderona. València és una ciutat en l'horta i València és una ciutat que vol potenciar el turisme, però a partir dels propis trets d'identitat. Jo voldria ressaltar aquesta idea. I la identitat més important està en la seva gent. Per això basem el desenvolupament del turisme a partir de la participació, a partir del nostre propi taranà, de la nostra llengua, de la nostra cultura, del nostre patrimoni que estem treballant per conservar, tant patrimoni arquitectònic com històric, com patrimoni natural. Jo vull ressaltar aquesta idea. Hi ha poques ciutats del món que tinguin al seu entorn, en el seu terme municipal, un parc natural com tenim, i és una cosa que volem rentabilitzar. El plan al final lo que recoge es otra vez aplaudir el nacimiento de este plan que va a ser desde el 2017 hasta el 2020, y me vais a permitir que ya turístico reconocido internacionalmente por su estilo de vida mediterráneo, su historia, sus tradiciones y sus vanguardias, con un modelo turístico colaborativo que todos la debemos compartir, todos tenemos que ser una piña. Y bueno, desde mi punto de vista, desde mi profesión como guía oficial. Hola, sí. Es paisaje emocional, que te lo oferís tot, on respirar mar, naturalesa i el compromís per mantenir la seva essència i la seva autenticitat global i integral, on participen tots els col·lectius implicats. Així és el pla que ajudarà a posicionar que pone en valor nuestro patrimonio cultural, social y medioambiental. Y todo ello desde los máximos niveles. Adaptant-nos a les necessitats turístiques del segle XXI i incrementar la informació i capacitat. Creo que podemos responder a la demanda cada vez más exigente de nuestros visitantes y también de nuestros vecinos. El projecte de ciutat ha estat, des de l'inici de la nostra governança, un camí de complicitats amb els nostres ciutadans. I jo crec que nosaltres estem des de fa 2 anys treballant junts, pensant en el sector, treballant amb el sector i mirant endavant d'una manera absolutament conjunta.